Posar una hora d'educació audiovisual, sincerament no ho veig. Jo crec que jo des de literatura puc fer educació audiovisual i des de totes les matèries s'hauria de fer educació audiovisual. Tot se soluciona posant pastilles i llavors perd una mica el sentit. En els currículums que hi hagi una optativa de cinema o una optativa on es faci ràdio, molt bé, però per exemple la ràdio ha de ser una eina que es posa al servei de totes les assignatures lingüístiques, de totes les assignatures de l'institut. Aquest element bàsic, qui l'hauria de saber, qui hauria d'estar obligatòriament preparat és el professorat. L'educació per la ciutadania, que és molt lloable i que jo no puc per més que estar d'acord amb l'esperit amb la que s'ha posat, però jo considero que des de llengua i literatura educo per a la ciutadania, però vaja, amb cor i ànima, m'entens? És possible que en aquest moment sigui necessari perquè s'han d'adquirir uns coneixements bàsics. Jo trobo fins i tot indispensable que hi hagi aquesta figura dintre de l'institut, com que hi hagi una persona, un coordinador d'informàtica que et solucioni problemes d'informàtica en un moment donat. És molt convenient, em semblaria fantàstic. El que no veig és una hora més en els currículums, amb això, sinó que aquesta persona hauria d'estar al servei de tots els currículums. Això no ser una matèria aïllada, sinó que sortís de la feina. És evident, per exemple, que la professora de Ciències Naturals està fent un treball sobre els rius i sobre els problemes dels rius. I aleshores decidir, bueno, escolta, necessitaria material. Aviam, des del material, me n'he anat a YouTube i tot el que trobo, doncs no... Tu saps alguna cosa més o trobes que hi ha alguna pel·lícula, que algun fragment jo pugui utilitzar? Com podria fer jo per fer un petit reportatge, me'ls emporto a fer el Llobregat i me'ls emporto al Delta de l'Ebre? I aleshores, a partir d'aquí, què et sembla, com ho podria fer? Com em podria quedar mitjanament bé un reportatge, no? Hi ha alumnes que estan realment interessats en continuar estudis d'aquesta mena, de dedicar-se a la comunicació audiovisual, això. Hi ha molta gent que realment li interessa. Que tingués una oferta en aquest sentit també probablement estaria bé. Per una banda, hi ha uns coneixements bàsics que amb un cert suport per fer una cosa que estigui bé i amb el suport d'una persona que estigués pel centre es podrien fer. Però aquest professional hauria de ser com una crossa, saps? Que vingués a classe i digués, mira, amb això que has explicat avui, per exemple, podríem fer aquesta proposta i podríem muntar aquest petit reportatge de no sé què. Dic jo, no ho sé. Aquesta figura l'hauríem d'estudiar bé, perquè si realment és un bolet, com una figura que hi ha al centre i que no està realment integrada, no serà rendible. Hauríem d'aconseguir que realment fos viscuda com un element més, com la pissarra que hi ha a les aules, que aquesta persona realment estigués molt a prop. I aleshores, d'alguna manera, totes les coses comencen com la típica taca d'oli. Si aconsegueix tenir èxit amb algú i muntar una cosa, i s'ensenya i s'analitza honestament, no per posar-se medalles, sinó que hem fet això i molt modestament vam començar per aquí, perquè ens vam proposar això i això és el que ens ha sortit. I no és exactament el que volíem, perquè el que volíem és això, però vaja, hem aconseguit això i ho valorem positivament per això i per això altre. Posar en comú una mica les bones pràctiques.